tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics del Tiki Taki? Benvinguts a una nova edició, avui per parlar d'aquest partit, d'aquesta Supercopa de merda que han jugat el Madrid i el Barça en l'estadi aquell del rei Rijal o del rei Ricardo d'Aràbia Saudí, un país on els drets humans els importa tant com a mi una declaració del Pablo Casado de la Inés Arrimada, o sigui, una merda. No hi ha drets humans, només s'han anat pels calés, només s'han anat a fer caixa, els hi ha importat una merda que n'hi hagi afició del Bilbao, de l'Atlètic de Madrid, del Real Madrid o del Barça, això els importa una merda, és el que van és a treure calés, encara que clar, tampoc els culers som ningú per parlar del tema dels drets humans quan els hi vengem la polla a Qatar cada 2x3. O sigui, Guardiola va anar, Xavi va anar, vam portar aquí Qatar Foundation, després Qatar Airways, vam anar a jugar a la Copa del Yonki, i tot, sembla que Aràbia Saudí i Qatar els culers ens agraden. I avui, doncs, per desgràcia, es nota que som catalanets perquè estem celebrant una derrota. Sí, com la del 1714, però en pla futbolístic. Ahir el Barça va perdre 3-2 amb el Real Madrid, amb un partit que bé, el Barça va demostrar que pot competir, el Barça va jugar bé, va haver moments que va córrer al Madrid, però clar, el Madrid quan va tenir opcions de contraatac ens follava per totes bandes. Res a dir, o sigui, ahir l'equip va competir, aquest equip amb els jugadors en forma, amb un crack davant i dos laterals com Déu mana, podem aspirar a guanyar algun títol. Vale? O sigui, hem de resar que no es torni a lesionar Ansu Fati, que Ferran Torres agafi la forma, que Pedri agafi la forma, que Memphis Depay foti el camp, que trobar un davanter en condicions. Luc de Jong ho està fent bé aquests últims partits, però no és un davanter pel Barça. Ahir va fotre un gol, que ahir li van dir xurro gol, o sigui, un gol de xurro, però s'havia de posar el peu. A mi no m'està desagradant Luc de Jong en aquests últims partits, és com si es hagués tret la pressió. Però ahir es va demostrar que l'Alves està molt bé per jugar 20 minuts, 30 minuts contra un Elx, un Llevant, però clar, quan tens un jugador com Vinícius davant, ahir a l'avi anava perdut. Piqué va fotre un gran partit, Busquets va tenir un parell de cagades, una va significar el primer gol, es va dormir, Jordi Alba va fer un bon partit, també va fotre la cagadeta del tercer gol, Araujo era com el nostre antic Tarzan Migueli, allà amb una fèl·lula al braç que se l'havien operat feia 4 dies i va jugar i va fotre un partidàs. Gavi se l'ha de frenar, va massa revolucionat, ens l'expulsaran cada 2x3, ja ho vam veure l'altre dia, que va sortir després d'un partit de sanció, el dia de Granada i el van expulsar, i ara tornem a tenir-lo un partit de sanció. Abde té aptituds, Abde, aptituds, hem fet una conya marinera, necessita entrenar, Ferran Torres quan estigui en forma a aquella posició ha de ser seva. Dembélé, doncs, mentre el tinguem anem a aprofitar-lo. És un jugador que igual et fot un gol espectacular, com te l'engega a prendre pel cul la pilota, és anàrquic, per mi no sap jugar a futbol, tindrà molta tècnica, però no sap jugar a futbol, no sap el que és fer un passe, una combinació. El Pedri es va notar molt quan va sortir. Vaja, que estem contents, malgrat haver perdut un partit, haver quedat eliminats de la Supercopa i tornar cap a casa, estem contents perquè veníem de veure uns partits de merda. O sigui, tothom pensava que en el Barça ahir el Madrid li fotria un carro, o sigui, es pensaven tant que el subnormal aquell del Chiringuito, l'Edu Aguirre, aquell que li... en el Cristiano Ronaldo, doncs vas fotre un tuit dient que, vamos, que ens fotrien 4 o 5 gols. O sigui que... i el Barça doncs, va tenir fins a les cordes, hauria pogut guanyar el partit. Jo també crec una cosa, el Madrid va deixar que el Barça tingués la possessió i va jugar al contraatac. Ancelotti és molt llest, per mi és un dels millors entrenadors que hi ha al món. T'agradarà o no t'agradarà la seva manera de jugar, però per mi és un molt bon entrenador. Benzema està en un estat de forma que a mi em té enamorat, sempre ho he dit. Benzema és un jugador que sempre m'ha agradat molt. Potser del Real Madrid, amb els anys que tinc, només m'han agradat 2 jugadors. Un ha sigut Roberto Carlos i l'altre ha sigut Karim Benzema. Benzema és un jugador que a mi m'hagués encantat tenir-lo al Barça,
no va poder ser, jo crec que el Barça hagués triomfat més que en el Madrid, però vaja, el té el Madrid i doncs mira, els que ens agrada el futbol gaudim d'ell. I doncs ahir el Barça Ansu va tornar a sortir, aquest nen s'ha tocat per una vareta màgica, o sigui, va tocar la primera pilota de cap, bum, a dintre. Esperem que no es lesioni, esperem que continuï així anar millorant, igual que Ferran Torres, igual que Pedri, igual que es vagi acoplant a aquest equip. O sigui, ja ho vam dir-ho. Aquest any passem de la Copa del Ninot, hem passat de la Supercopa aquesta de merda dels putos jeques aquests. Val? La història és classificar-se per anar l'any que ve a Champions, i si hem de lluitar per un títol, anem per l'Europa League. L'Europa League, si al final es guanya, que és molt difícil perquè hi ha molts bons equips, doncs podem jugar a la Supercopa d'Europa. I qui et diu que potser no traiem 2 títols aquest any? Perquè la Supercopa jugaria al principi de la temporada que ve. Jugadors bregats, suposo que ja tindrem un crack a davant, això esperem. Si el Chan Laporta, el pallacho de turno, no ens està enganyant una altra vegada. Perquè algú ha vist les imatges de quan el Chan Laporta va baixar ahir al vestidor. Va fer el ridícul. Ara només ens queda guanyar. Oh, clar, gilipolles, què vols? Clar, que només ens queda guanyar. Clar, i a més anava parlant en català i en castellà. Suposo que va veure el tuit de la guarrona de les Rimades i amb el del concurs de TV3 i va dir, hòstia, som un club català, però aquestes imatges surten per Movistar. Doncs anem parlant mig en català, mig en castellà, no? La tonteria aquesta que tenim ara amb els putos idiomes, que no tenim cap problema per ser bilingües, o sigui... Però vaja, el que li vulgui buscar a 3 peus vegats, que li busqui, sobretot els desgraciats aquests que tenen 4 matats al Parlament. Però per lo que toca al Barça, jo vaig quedar content. Jo feia temps que no gaudia amb el Barça, ahir vaig gaudir amb el Barça, vaig veure que Pedri xutava, que no ho havíem vist amb Koeman, que Pedri xutés. Busquets va xutar a porta, es va xutar. Luke de Jong està en ratxa, o sigui, potser en lloc de portar Morata, com diuen, jo em quedo amb de Jong. Tenint a Braithwaite, de Jong el podem tenir a tercer davanter, això sí, a Memphis se l'hem de fotre fora, o sigui, ralentitza el joc, ahir què va portar? I Frankie de Jong, foteu-li un psicòleg, per mi és un jugador molt vàlid, però li heu de fotre un psicòleg, algú li passa amb aquest nano. Aquest nano és un crac i no ens ho està ensenyant. No ens ho està ensenyant. Jo recordo quan va arribar el primer any de Frankie de Jong, jo deia que a mi em recordava Schuster. Els que ja tenim una edat, em recordava Schuster. Però ara Frankie de Jong em recorda André Gómez. I el que volem és que continuï jugant, perquè a la llarga hem de buscar 2 laterals i un davanter que sigui un bon crac, com diuen que pot venir a Holland, doncs, i amb això tenim un equip, tenim un mig del camp espectacular. Molts equips voldrien tenir un mig del camp d'aquest. I tenim unes bandes que poden ser molt bones. Juglar, ja et dic, no és un crac, no serà per ser el nou titular del Barça. Però, perdó, pot ser un complement molt bo pel Barça. Així que, no sé, ahir ens van donar molta moral. Jo estic content de que el Barça ahir fes un bon partit, donés la cara. Va arriscar bastant, va arriscar molt, però vaig veure que va anar pel partit, no es van tancar com el dia del Bayern, que es van cagar allà darrere. Recordeu el primer dia al camp del Barça, que vam jugar amb el Bayern, que ens entrenava Koeman? Semblava un equip de Maguregui, amb l'autobús posat allà davant i a sobre ens en fota 3. Però ahir el Barça va donar la cara. Ter Stegen sembla que torna en el seu millor moment, doncs vinga, animem-los. He estat molt crític amb el senyor Xavi No Tengo Discurs Fernández, però realment ahir em van agradar els canvis, Potser jo no hagués canviat a Luke de Jong per Memphis, no, perquè en els últims minuts tenia que bombejar moltes pilotes i teníem gent baixeta. Potser hagués canviat a Memphis per Dembélé i doncs a penjar pilotes i a Luke de Jong tot se li ha dit, de cap va bé. Ara també se li ha dit que quan es remata a cap no només s'ha de rematar al mig de la porteria, hi ha una cosa que es diu girar el cap perquè pugui anar a la dreta o a l'esquerra del porter. Però vaja, tampoc és qüestió d'anar buscant avui detallets i anar tocant els collonets amb els jugadors. Estem contents, el Barça va fotre un bon partit, va ser un partit molt entretingut,
de debò, com a aficionat i com a espectador. Ahir va ser un partit que vaig gaudir molt bé, va ser un partit net, no van haver entrades bèsties, ja no n'hi ha els marrulleros aquells tipus Ramos o l'altre desgraciat, l'Arbeloa, saps? No, ahir l'únic tonto que hi havia era el Lucas Vázquez aquest, que no puc amb ell, però vaja, Casemiro es va comportar, i després Modric i Kroos, sobretot Modric, hauria de ser immortal pel que ens agrada el futbol. Perquè amb 36 anys va fer, a la primera part, va fer un recital. A la segona va baixar, però té 36 anys. I lo dit, continuem buscant. Alemany, enganxa el mòbil, no el deixis. Comença a xerrar, que suposo que t'entenguin, perquè a vegades no se t'entén quan parles, però que t'entenguin i intenta, si és veritat que ve Haaland, doncs que vingui Haaland. Ara diuen que potser ve Oscar, aquell jugador brasiler que havia jugat al Chelsea, que té 30 anys i estava jugant a Xina i vol estar a Qatar, que jo no sé, la selecció brasilenya al final tindrà tots els avis del món perquè tots volen jugar i tots escullen el Barça per venir a preparar-se. Diu que vol venir cobrant el mateix Calves i aportar una mica de força al mig del camp. Doncs benvingut si vols venir i si no jugues almenys entrena i ensenya als nanos coses que tu sabies perquè Òscar era bastant bo. I res més, que estem contents i esperem el proper partit perquè ara tinc un lío, no sé si aquest diumenge juga Copa del Rei, em sembla que el Barça aquest cap de setmana no juga dimecres, que hi ha Lliga, però ell juga el partit de Copa del Rei, si no m'equivoco, al camp de l'Atlètic del Club de Bilbao. Un altre sorteig que s'hauria de revisar a càmera lenta perquè ha sigut un nyapo de sorteig, i si no busqueu imatges i veureu com llencen la pilota del Barça i sense girar la tornen a agafar i diu Atlètic Club Barcelona. No sé si estava amanyat o ha sigut un accident, però mireu-s'ho. I res més, que continuem, vacuneu-se, jo ja porto la tercera dosi, avui em fot molt mal al braç, porto ja la tercera dosi i cuideu-vos, mascareta pel carrer, porteu el passaport Covid, respecteu a la gent que té negoci, sisplau, respecteu a la gent que té negoci i que té que demanar totes aquestes parides que ens fan demanar. I aneu en compte, que us vull tenir cada programa a l'altra banda de la pantalla de l'ordinador, del mòbil, de la tele, fer-vos passar una bona estona. Així que visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.